spoiler d'avui, ens posem al volant del Cupra Born BZ, el més potent de la gamma. Explicarem què és i com funciona Roadsurfer i també repassarem les últimes novetats de Ford, Lancia, Fiat i Silence. Comencem! Cada vegada és més difícil decidir quin cotxe ens volem comprar. Però jo crec que el primer que hem de fer és tenir clar què volem o necessitem. I jo tinc clar el que vull. Elèctric, compacte, que se'l mirin pel disseny, amb autonomia i esportiu. No sé si trobaré el cotxe que vull. Doncs sembla que a casa Seat els meus somnis s'han fet realitat amb aquest Cupra Born BZ, el més potent i divertit de la gamma. Sabeu quines són les dues coses que més m'agraden d'aquest Born? Doncs la seva autonomia i la seva potència. I és que Cupra ha posat tota l'emoció en aquest Born BZ i ara és molt més divertit. El primer que us vull explicar és el que porta sota el capó. I és que és una passada aquest motor de 326 cavalls i 545 Nm de parell motor, que, atenció, fa de 0 a 100 en tan sols 5,7 segons. Què us semblen aquestes dades? Home, el que queda clar és que electrificació i esportivitat poden anar de la mà i poden conviure perfectament. Però us preguntareu, què més ha fet Cupra per convertir aquest Born en el més esportiu de la gamma? Doncs jo us ho explico. Ha millorat la direcció, els frens i la suspensió. Però anem per parts. Si parlem de la suspensió, l'eix del darrere té unes noves motlles i esmorteïdors, a més de noves barres estabilitzadores que milloren el xassís adaptatiu DCC Sport que ha creat Cupra. I pel que fa a la direcció, doncs, han incorporat un hardware i un software nou que fa que sigui molt més directe. La veritat és que, mireu, ara estic per una carretera revirada i el noto superenganxat a terra. És un cotxe obedient, és un cotxe ràpid, és un cotxe àgil. La veritat és que és superdivertit. I si parlem de la frenada, és molt eficient. Hem notat que frena molt ràpid i amb molta precisió. La veritat és que conduir aquest Born és tot un plaer. Les sensacions al conduir-lo són molt més intenses que la resta de la gamma. El Born també és un cotxe còmode per fer quilòmetres. La veritat és que per autopistes i vies ràpides es mostra molt, molt segur. A mi m'està agradant tant per ciutat com per carretera. A banda, és molt silenciós i va equipat amb el sistema Head-Up Display amb realitat augmentada. Si el cotxe nota que t'estàs apropant molt a l'altre carril, a banda de notar la vibració del volant, també ho marca amb unes línies taronges al parabrises. Això fa que el sistema no sigui especialment invasiu. I pel que fa a la conducció per ciutat, és el cotxe ideal. Molt fiable, amb un angle de gir espectacular que ajuda a moure's per qualsevol zona de la ciutat, encara que els carrers no siguin gaire amples. Però aquest Born BZ no només ha millorat en potència i conducció, sinó que també li han aplicat alguns canvis estètics perquè sigui molt més esportiu. Fixeu-vos en les llantes de 20 polzades noves, però sense oblidar el color copper, tan característic de la marca, i els pneumàtics d'alt rendiment. També hi ha dos colors nous, el Dark Forest i el Midnight Black, i, evidentment, el logo BZ, que, com el nom de la marca, van anar acabat cromat fosc. La resta del disseny segur que ja el coneixeu, amb aquesta estètica agressiva, amb el morro i les òptiques molt afilades i una imatge que crida l'atenció. És un cotxe que sempre sembla que estigui en moviment, i la part del darrere destaca per la línia LED que uneix els llums, l'espoiler integrat i l'espectacular difusor. Per cert, no sé si ho sabeu, però BZ ve de la paraula veloz i aquest Born no li pot anar millor. Ah, i una altra cosa, l'interior també és molt més esportiu que la resta de la gamma. El primer que destaca són els seients cap bucket de sèrie, també les lleves darrere del volant per regular la frenada regenerativa. El sostre panoràmic i la pantalla tàctil que creix de 12 a 12,9 polzades. M'encanta la il·luminació ambiental Smart Light de sèrie.
I si us agrada escoltar música al cotxe, incorpora un equip d'àudio de la marca Sennheiser amb 10 altaveus. Us imagineu com sona? I no penseu que m'he oblidat, però he deixat pel final el tema de l'autonomia. I és que ha incrementat la capacitat de la bateria i ara arriba als 79 kWh. Això li fa tenir una autonomia de 590 km. Què us sembla? Podem fer vida normal sense carregar-lo durant molts dies i ens permet viatjar amb tranquil·litat. I si voleu dades de la càrrega, es pot fer en un punt domèstic de corrent alterna de fins a 11 kW fins als 185 kW de corrent contínua, on es pot passar del 10 al 80% en només 26 minuts. La veritat és que em podria passar hores i hores i hores explicant-vos coses d'aquest Born BZ, però jo crec que ja us podeu fer una idea de com és i com es pot gaudir d'un cotxe elèctric, potent i de mides compactes. La veritat és que és un cotxe que jo crec que serveix per tot, per ciutat i per carretera, i a més amb tranquil·litat gràcies a la seva autonomia i amb pura diversió gràcies a la seva potència. Això sí, sempre dins dels límits establerts. I ja només em queda una cosa més per dir-vos. El preu, oi? Doncs mireu, aquest Born BZ el podeu tenir per 48.240 euros. El Ford Explorer ha deixat de ser un SUV híbrid endollable de més de 5 metres per ser un SUV compacte d'uns 4 metres i mig, una mica menys, i ara 100% elèctric. A simple vista, a mi, a nivell estètic, m'encanta, així que anem a descobrir-lo. Poc o res té a veure aquest nou Explorer amb l'anterior, ja que la marca americana vol que aquest nou model sigui el primer pas de la seva ofensiva elèctrica a Europa, que comptarà amb diversos llançaments al vell continent al llarg dels propers anys. La intenció de la marca de l'Oval és que aquest nou model pugui ser el primer cotxe de les famílies, de manera que combina un disseny atrevit, contundent i minimalista, però adaptat als gustos europeus, amb un habitacle molt ben aprofitat i un maleter de 470 litres. I com que l'hem pogut conèixer en primícia en un esdeveniment que la marca ha organitzat a Catalunya, ningú millor que Antonio Chicote, director de comunicació de Ford Espanya, perquè ens expliqui quins són els aspectes més destacables d'aquest nou model. Bueno, estamos en el nuevo Explorer 100% eléctrico, un vehículo fabricado en Europa, diseñado en Europa, con los gustos europeos, pero también, bueno, pues con algunas reminiscencias, lógicamente, de una marca americana como Ford. Os destacaría que el nuevo Ford Explorer tiene una gran autonomía eléctrica, estamos hablando de un vehículo que tiene más de 602 kilómetros de autonomía y una gran velocidad de carga, y es que podemos cargar el coche del 10% al 80% de la batería en solo 26 minutos. También os destacaría del interior, un interior muy confortable, con asientos de una pieza, y una característica muy curiosa, y es que la pantalla se puede mover 30 grados arriba o abajo, la denominamos SyncMove, y nos permite tener aquí un hueco portaobjetos que encima, cuando cerramos el vehículo, se queda cerrado mecánicamente. Així doncs, autonomia de fins a 602 km, velocitat de càrrega ràpida, interior amb solucions pràctiques... Tot plegat és genial, però ja que tenim l'oportunitat, anem a conduir-lo. Ford ha organitzat una presa de contacte amb el nou Explorer per obtenir les primeres sensacions de conducció i s'ha de dir que em venen al cap dues paraules. D'una banda, confort, i de l'altra, potència. Confort perquè estem en un SUV compacte, és un SUV d'uns 4 metres i mig que, evidentment, pues, el ser elèctric és un cotxe còmode, és un cotxe suau, noble, es condueix molt bé i pots fer quilòmetres gairebé sense adonar-te. Però alhora potència, també. També la paraula potència també em ve al cap perquè la versió d'accés té 286 cavalls i la més potent té 340. I per un cotxe d'aquesta mida és una potència que fa que el cotxe sigui àgil i tingui una acceleració molt reactiva. La versió que hem provat de 286 cavalls equipa una bateria de 77 kWh i va lligada a un sistema de tracció posterior. Mentre que, per sobre, Ford ofereix un model de 340 cavalls amb tracció total, bateria de 79 kWh i una autonomia màxima de 566 km. I el que és encara més interessant, el preu base actualment és de 51.750 euros i, tot i que amb els descomptes de la marca i del pla Moves es pugui quedar en 39.550, Ford oferirà properament una versió d'accés amb motor de 170 cavalls, bateria de 52 kWh i autonomia de 384 km, que tindrà un preu d'accés, un cop aplicat als descomptes, de 34.800 euros. Torna la mítica marca Lancia i ho fa amb aquest espectacular Y, que arriba amb versions de combustió i 100% elèctriques. Anem a descobrir-lo.
Després d'uns quants anys d'absència, Lancia ha tornat al nostre mercat, integrada al que el grup Stellantis anomena Cluster Premium, on també hi trobem les marques Alfa Romeo i DS. I no és casualitat que hagi escollit la bonica localitat de Canfranc, a l'Aragó, per realitzar la presentació del seu model, ja que la seva fabricació es realitza a la planta que el grup té a Saragossa, concretament a Figueruelas. Però hi ha algú que pot explicar molt millor que jo què suposa el renaixement de la marca Lancia. Es tracta d'Olivier Quirigini, director del Cluster Premium de Stellantis, Espanya i Portugal. Pues hoy es un día emocionante porque es el lanzamiento del nuevo espilón de Lancia, pero más que un lanzamiento es un renacimiento de una marca que vuelve a Europa. Epsilon es el primer coche de una gama que está por llegar y hoy, además de un día emocionante, es un orgullo específico porque lanzamos el coche en España, un coche que está fabricado en Zaragoza en sus dos versiones eléctrica y híbrida. La ambición de la marca es ser una marca respetable y deseable en el mundo de las marcas premium. Sabemos que es un camino largo, pero es un camino que empezamos hoy. Per començar aquest llarg camí, Lancia ha escollit recuperar un nom força conegut al nostre país, el de l'utilitari Ypsilon, que comparteix desenvolupament amb models com el Peugeot 208 o l'Opel Corsa, però aposta pel disseny i la personalització per diferenciar-se dels seus cosins. I tot plegat és quelcom que es pot veure a simple vista a través de la seva part frontal, amb una signatura lumínica LED en forma de lletra T, de les llantes de fins a 17 polzades en formes molt cridaneres, de les diverses possibilitats cromàtiques que ofereix, o de la part posterior amb uns pilots rodons inspirats en el del mític Lancia Stratos. El seu interior també s'ha apostat pel disseny i per la qualitat dels materials per diferenciar-se de les altres marques, elements com la taula central creada per l'empresa italiana Cassina, que inclou la càrrega sense fils pel mòbil, o els seients amb entapissat de vellut, són alguns dels elements que fan d'aquest Ypsilon un utilitari força diferent als seus rivals. Tot plegat sense oblidar la digitalització, que arriba de la mà d'un sistema anomenat Sala, que controla la gestió del sistema multimèdia, el control de veu, la climatització i la il·luminació ambiental. Pel que fa a les pantalles, Lancia aposta per dos monitors de 10,25 polzades que fan les funcions d'instrumentació digital i de pantalla central. Això sí, tot i que els materials són de bona qualitat i es nota que la marca ha treballat al disseny de l'habitacle, és inevitable no adonar-se del fet que alguns botons, com el selector del canvi o els comandaments situats sota la pantalla, són compartits amb altres marques del grup. D'altra banda, un fet completament normal que passa a gairebé totes les marques. A nivell mecànic, Lancia proposa dues opcions, un motor microhíbrid de 100 cavalls amb etiqueta Eco i un altre elèctric de 156 amb etiqueta 0, que és el que estem conduint ara mateix. Comencem per la que ara mateix ens ocupa, que munta una bateria de 51 kWh que li permet homologar una autonomia d'uns 400 km i que es pot carregar en corrent continu a un màxim de 5 kW. Per la seva banda, la versió microhíbrida disposa d'un propulsor d'1,2 litres i 3 cilindres que anuncia un consum combinat de 4,5 litres cada 100 km. Lancia ha volgut millorar una mica el comportament dinàmic respecte a la resta de models del grup amb què comparteix plataforma aquest Ypsilon. I per aquest motiu, tot i que falta fer una prova una mica més exhaustiva per poder-ho sentir de debò i explicar-vos-ho, l'ample de vies d'aquest cotxe és una mica superior, 2,4 centímetres, respecte a altres models similars, i a més, el comportament de la suspensió o el xassís està posat a punt específicament. Una aposta molt interessant, la d'aquest Ypsilon, que centra en el disseny, en la qualitat dels materials i en les mecàniques electrificades per triomfar. Que ho aconsegueixi o no dependrà de si la gent vol pagar els 23.900 euros que costa la versió híbrida o els 34.500 de la versió elèctrica. Fiat ha presentat la versió microhíbrida del seu model 600, un SUV del segment B que ara fa uns mesos va veure la llum com un dels llançaments més importants de la marca italiana en els darrers anys. No és casualitat que Fiat hagi escollit per aquest nou model la mateixa denominació que la del cotxe que l'any 1957 va néixer per motoritzar Itàlia, ja que aquest nou 600 es posiciona com una de les opcions més pràctiques i polivalents del catàleg i està cridat a ser un dels més venuts del fabricant de Turí. Malgrat el nom, el nou Fiat 600 no té res a veure amb l'original, i és que el que en el seu moment era un utilitari de poc més de 3 metres, ara és un SUV de 4,17 metres que presenta un disseny amb reminiscències clàssiques, però amb un estil modern, tecnològic i minimalista.
Elements com les òptiques LED integrades amb el capó, les llantes de fins a 18 polzades o els nombrosos logotips identificatius del model repartits per tota la carrosseria ens recorden que estem davant d'un cotxe que ara ha crescut i aposta per la polivalència. A l'interior també s'ha apostat pel minimalisme, en aquest cas a través d'un quadre de comandaments de forma ovalada i d'una consola central amb pocs botons. La pantalla de la instrumentació digital és de 7 polzades, mentre que la central creix fins a les 10,25 i integra la connexió amb el telèfon sense fils. Menció especial mereix l'espai interior, molt superior al del Fiat 500 gràcies a l'augment de les mides exteriors i amb un maleter de 360 litres en la versió elèctrica i de 385 en la de combustió. A nivell mecànic, el Fiat 600 microhíbrid equipa un motor d'1,2 litres i 3 cilindres que desenvolupa una potència de 100 cavalls, tot i que també existeix una versió just per sobre amb 136. Tenint en compte les seves mides i els gairebé 1.300 quilos que pesa, queda clar que la versió d'accés resulta ideal per a aquells que tinguin previst moure's principalment per la ciutat i que la de 136 és recomanable per qui vulgui viatjar habitualment. La joia de la corona de la gamma 600 la trobem en la versió elèctrica, que augmenta la potència, el parell i les prestacions, però també el pes. Sigui com sigui, gràcies a la seva bateria de 54 kWh, és capaç d'homologar una autonomia superior als 400 km. Pel que fa als preus, la versió de combustió més econòmica té un preu d'uns 23.000 euros, mentre que el model elèctric augmenta aquesta tarifa fins als 34.000. Després d'haver pogut fer una presa de contacte inicial en primícia fa uns mesos a Barcelona, avui hem vingut fins a Madrid per poder conduir, per fi, el S04, el nou cotxe de Silence. Bé, potser més que cotxe, la definició tècnica d'aquest vehicle és la de quadricicle, ja que amb una longitud de tan sols 2,82 metres, aquest automòbil està disponible tant en la categoria L6E per poder-se conduir amb carnet de ciclomotor i velocitat màxima limitada a 45 per hora, com en la categoria L7E amb matrícula normal i limitat a 85 per hora. Sigui quina sigui la definició, el cert és que es tracta d'un vehicle molt petit però força ben equipat per la categoria a la qual pertany. Disposa dels avidres i retrovisors elèctrics, d'instrumentació digital i, de forma opcional, pot equipar aire condicionat. A més, el seu maleter és de 247 litres, una molt bona dada per a un vehicle d'aquesta mida. Durant la xerrada tècnica que ens van fer els responsables de Silence, vam descobrir algunes de les característiques d'aquest S04, com per exemple que disposa de dues bateries extraïbles idèntiques a les de la moto S01 de la marca catalana i que es carreguen en 8 hores en un endoll normal i corrent. A les rodes posteriors hi trobem dos motors independents amb 14 kW de potència conjunta, fet que, gràcies a la presència de les dues bateries de 5,6 kWh cadascuna, permet al petit S04 homologar una autonomia de 149 km per la versió superior i de 175 per la versió d'accés. I abans de poder-lo conduir, també van poder descobrir les seves nombroses funcions de connectivitat, que permeten controlar el cotxe de forma remota, calcular rutes o fins i tot compartir-lo amb qui nosaltres vulguem. El cert és que l'estem provant avui pels carrers de Madrid en aquesta primera presa de contacte. És un cotxet que es mostra molt àgil i molt pràctic, gairebé com una moto. Realment tinc moltes ganes de poder-lo provar als carrers de Barcelona i sobretot d'ensenyar-vos com funciona l'intercanviador de bateries, que és una operació super senzilla que es fa en 30 segons i que quan fem una prova en profunditat us ho podrem ensenyar al detall. El que sí que hem pogut comprovar durant la breu prova que hem fet a Madrid és que, tot i que l'S04 sigui àgil i reactiu, també pateix alguns sorolls provinents especialment dels plàstics de l'interior i de la carrosseria, però no pas del xassís, que és multitubular d'acer, ni de la suspensió, que és de tipus McPherson davant. Això sí, de dades d'autonomia reals no hi podrem parlar fins que no puguem realitzar una prova en profunditat. Menció especial mereix el tema de la subscripció d'ús i el preu de compra. Aquesta darrera opció és la menys econòmica, ja que cadascuna de les bateries té un preu de 2.560 euros, la qual cosa, sumada als 11.680 del model L7E, donaria com a resultat un preu de 16.800 euros per la versió més completa, sense restar-hi els descomptes del pla Moves. Per aquest motiu, resulta molt més interessant adquirir el vehicle sense bateries, que té un preu de 9.870 euros per la versió L6E i dels citats 11.680 per l'L7E. En aquest cas, Silence inclou o bé 3 cicles de canvis de les dues bateries cada mes per 39,99 euros,
o bé 6 cicles per 49,99, amb la possibilitat de realitzar més canvis si és necessari, pagant un petit sobrecost. D'aquesta manera, no només evitem haver de patir el desgast de les nostres pròpies bateries, sinó que tenim l'opció de disposar d'una bateria completament carregada en pocs segons, realitzant el canvi a qualsevol de les 120 Battery Station que es troben repartides per tot l'estat. Road Surfer, líder en lloguer de campers i autocaravanes a Europa, patrocina aquest espai. Segur que heu vist aquesta decoració al llarg de l'estiu, bé sigui en un camper o en una autocaravana. I és que l'empresa alemanya Road Surfer ho està patant, i no només aquí a Espanya amb les seves cases rodants, sinó a la resta d'Europa i Nord-Amèrica. Globalment, Road Surfer es troba en 16 països, amb més de 70 localitzacions i prop de 8.000 vehicles disponibles. El fenomen de viatjar a l'estil nòmada ha arribat per a quedar-se, però molts necessiten provar de què va abans de llançar-se a comprar el seu propi vehicle d'oci, de manera que les plataformes de lloguer han fet el seu agost. Però no totes són iguals ni tenen els mateixos serveis o models disponibles, així que hem vingut a la seu de Road Surfer de Barcelona perquè, sens dubte, és la meva preferida per als novells. Amb Road Surfer, l'emoció per les teves vacances comença des del primer moment. Fins i tot, el procés de reserva del vehicle per internet és fàcil i intuïtiu. L'oferta de campers i autocaravanes és molt completa i s'adapta a tot tipus de viatge, des de parelles, amics, a famílies. Això sí, com més aviat reservis, millor serà el seu preu, i la temporada baixa serà sempre el millor moment, amb tarifes de 65 euros la nit. Un dels avantatges més significatius de Road Surfer són les seves pròpies seus, que es troben prop d'aeroports o zones de fàcil accés a Barcelona, Bilbao, Madrid, Màlaga, Sevilla i València. Totes elles tenen aquest estil fresc que ens convida a preparar la nostra aventura sobre rodes. A més, el procés d'entrega del vehicle és molt fàcil, i prèviament t'han enviat informació supercompleta del vehicle que portaràs a les teves vacances. Els serveis inclosos en la reserva són molt complets, però enfront d'altres plataformes destacaria la caixa amb els estris més importants de la cuina, taules i cadires. Opcionalment, pots contractar a més un kit amb tota la roba de llit. També trobaràs un descompte molt útil per a poder dormir en algun dels espais més únics que t'ofereix l'app Road Surfer Spots. El primer viatge en camper o autocaravana pot fer una mica de por, però per sort Road Surfer té vídeos sobre el funcionament de tots els seus vehicles, és a dir, l'escalfador, la calefacció, l'aire condicionat o les aigües. Així que tens una lliçó d'acampada gratis amb la reserva. Però existeixen altres factors que em conviden a recomanar Road Surfer i es refereixen a la lletra petita. A més, no tens límit de quilometratge, que em sembla vital si fas un viatge en camper i suposa un sobrecost brutal en altres plataformes. A més, fins i tot els més joves poden llogar qualsevol de les seves furgonetes, perquè gràcies a una assegurança específica no tenim la barrera dels 25 anys. Això és un bon punt per introduir a nous membres dins de la comunitat camper. Però encara hi ha més. Si vols viatjar amb la teva mascota, pots. Si vols viatjar amb les teves bicicletes o portar la teva taula de surf, pots. Doncs tots els vehicles poden incorporar aquests accessoris. Si vols incloure un bany en les campers convencionals, també pots. I és que si alguna cosa caracteritza Road Surfer és la infinitat de possibilitats, així que ho resumiria d'aquesta manera. Reserva per internet, vine a la seva seu i simplement viatja i gaudeix com ho han fet ells.